Felicidades Rata Corner, muchísimas gracias por todas las veces que me habéis recibido allí. Y nada, justo estoy escribiendo mi libro nuevo y me acabo de encontrar un pequeño texto en mi libreta que escribí la última vez que presenté un libro con vosotros, que espero que sea muy pronto cuando vuelva a presentar allí otro libro. Y muchísimas gracias y muchísima fuerza por estos 4 años que nos habéis regalado a todos y todos los que quedan por venir, ¿vale? Un abrazo fuerte. Uau, 4 anys ja! Moltíssims de records en aquests 4 anys. Molt de llibres comprats, moltes exposicions i també conversacions molt interessants. Espero que ens tornem a veure aviat. Per molt d'anys més. Moltíssimes felicitats, ratetes. Lo hacéis muy bien, felicidades. Os queremos, os queremos. ¡Feliz aniversario, ratas! No. Tu fiesta de cumpleaños, la vamos a celebrar. Unidos a tu familia, todos vamos a cantar. Per jo Rata Corner és la meva llibreria. I ara mateix me venen en el cap molt bons moments que he passat, escoltant gent tan interessant com en David Trueba, en Paula Bonet i molts altres. I sobretot a la meva secció preferida, literatura en crispetes. Bé, vos desitjo el millor i enhorabona per aquests 4 anys. Una abraçada, rates! Rates, molts anys! Són 4 anyets, jo me'n record lo bé que m'ho passava venint a l'altra botigueta, carrer Hostals, més petiteta, però bé, us heu canviat i seguiu en la mateixa essència de sempre, a on me fa moltes ganes tornar quan tot això acabi i quan mos deixin, i res, salut i llibres i per molts d'anys! Estimats Miquel i Edi, enhorabona per aquests 4 anys de projecte inspirador, gràcies per dinamitzar-nos, estic segura que molt aviat ens trobarem, ballarem, escoltarem música, llegirem llibres, en fi, gaudirem de la vida plegats. Gràcies i enhorabona per molts anys. Avui és l'aniversari de Rata Corner. Bé, no hi som, però com que hem estat tantes vegades durant 4 anys i hem tingut tantes oportunitats de donar les gràcies a en Miquel i a en Edu del prodigi que han fet d'aquesta llibreria impecable que ens és imprescindible en molts. Llibres ben triats, activitats molt ben organitzades, no cal dir de tot el que és delicadesa de material que són fotografies, dibuixos, llibretes, en fi, coses que només sap fer en Miquel, sensibilitat que a ell li sobra i jo, bé, sé que la rata no ens pot deixar i que hem tingut molta sort. I bé, ens trobarem moltes vegades, molt d'anys. Hola, família Rata Corner. Són molts de llibres els que he comprat a la vostra llibreria durant aquests 4 anys. Són molts de llibres els que seguiré comprant a partir d'ara. Només vos volia donar les gràcies per la vostra professionalitat, dedicació, feina dura constant. Feliç aniversari, salut i literatura. Molt d'anys, Rata Corner, molt d'anys, Miquel i Edi. Me resulta molt difícil triar un sol moment especial que hagi viscut amb vosaltres i a la llibreria, perquè la veritat és que n'han compartit molts. El meu desig per aquest 4è aniversari és que puguem viure'n molts més i durant molts anys. Felicitats. Hey, amigos de Rata Corner, feliz 4º aniversario. Una pena que nos toque celebrarlo esta vez pues confinados en casa, pero bueno, como no va a ser el último, vamos a hacer lo que sea diferente con estos vídeos. Y nada, yo estoy muy contento de este año haber podido presentar mi EP allí y que me hayáis dado la oportunidad de formar parte de vuestro cartel, ¿vale? Y nada, que feliz cumpleaños y un abrazo muy fuerte. Y por 1000 años más. Pues a mí me gusta mucho Rata Corner porque tiene mucha variedad de libros, porque además de libros tiene otras cosas, de ilustradores, de tiendas y de artistas locales, porque tiene muchos rincones en la librería donde hacer diferentes cosas, sentarte a leer, incluso tomarte un trozo de tarta mientras hojeas libros.
y también porque hacen un mogollón de actividades, siempre están sacando actividades nuevas a las que te puedes apuntar. Y nada, bueno, os deseo lo mejor, enhorabuena por estos 4 años y a seguir igual de creativos, con tanta actividad i que us vaya genial. Crec que per damunt de tot el que feis com a empresa i per damunt de totes aquestes ramificacions infinites que feis amb la vostra cua de rata hiperactiva, està tota aquesta sensació que mos transmitiu de que quan estem amb vosaltres estem a casa. I no a casa tancades com ara, sinó a la casa que per totes i per tots és Rata Corner. Així que mil gràcies i tant de bo sortigueu molt il·lesos de tot això. Hola amigos de Rata, les mando un abrazo enorme desde Madrid. Aquí estamos en cuarentena, supongo que allá también. Espero que esto pase pronto para darnos un abrazo entre todos y celebrar estos 4 años de aniversario. ¡Chao! Molt d'anys, amics i amigues de Rata Corner, i moltíssimes gràcies per deixar-me participar de les vostres històries, així com també d'aquest aniversari i d'aquest vídeo. Moltes gràcies, Miquel, Edi i Priscila. Fins aviat, mos veiem, amics. Molt d'any, Rata! Des de Malafolla us volem felicitar per aquest 4 aniversari des de confinades a casa. I vos volem donar les gràcies per aquests 4 anys de llibres, cultura i grans iniciatives i projectes dels quals han tingut la sort i el plaer de poder participar, i per molts d'anys més. Una abraçada molt forta. Una abraçada. Molt d'any, Rata Corner. He de dir que Rata és un dels pocs llocs del món on no només no tenc records xerecs, sinó que tots els que tenc, que són milions, són boníssims, passant especialment per totes les literatures en crispetes que hi hem fet. Com que només tenim 30 segons i jo som una persona bastant indecisa, no en triaré cap. M'aqueten tots perquè tots són dels millors que he viscut en aquests darrers 4 anys. Vos desig 4, 40, 400 aniversaris més i que siguis únic, que no poden celebrar tots plegats a Rata. Molt d'anys i molt bons. Molt d'any, Rata Corner, vos estim! ¡Feliz cumpleaños! ¿Qué cumpleaños? Rata Corner. Estás haciendo un programa con ellos los jueves. Rata, sí, Rata se refresca. ¡Feliz cumpleaños! Molt d'anys. Que así no, Así no. Yo creo que se nos está yendo ya un poco la castaña. En realidad lo que tenemos que decir es nada, que les echamos de menos y que les deseamos un feliz aniversario. Ya está, no te líes, ¿vale? Molt d'any, Rata Corner. Me fa moltes ganes que acabi ja el confinament per poder confinar-me a la vostra llibreria. Una abraçada enorme i de veres que vos trobo molt de faltar. Felicitats. Hola, som en Pedro Nafama de Fem and the Flames. Volem enviar els nostres millors desitjos a Rata Corner per seu 4 aniversari. Molt d'anys! Molt d'anys, Miquel i Edi, i seguiu posant tot el vostre carinyo en tot el que organitzeu. Moltes felicitats a Rata Corner per aquest aniversari i sobretot felicitar a l'Edi i al Miquel per dur a terme a un projecte com aquest. No és només una llibreria, sinó totes les activitats que s'hi fan al voltant. Per mi, jo crec que Rata Corner és la llibreria amb la que tots els autors somiem. Es nota que està cuidada amb amor, amb gust, i quan hi ets t'ho fan notar, no? Jo sempre m'he sentit com molt ben acollida a Rata Corner i no només pels seus creadors, sinó també per tota la gent que he conegut allà. Doncs això, que així segueixi i que ens tornem a veure ben aviat. Un petó.